La Galera ha celebrat avui la festa dels 60 anys de la col·lecció Grumets, de la qual formen part títols tan coneguts com els Odem Pitus. Més de 30 autors i il·lustradors de la col·lecció s'han sumat a la celebració. Hi ha anat Pere Puigmir. Una bona festa mai saps quan acaba i podríem dir que la festa de la col·lecció Grumets de l'editorial La Galera no té un final a la vista. 60 anys durant els quals s'han publicat més de 300 títols en català, sent l'obra més coneguda i emblemàtica els Odem Pitus, que ja porta 62 edicions. I això és així perquè són llibres dirigits als més petits, i això ha fet que quan aquests s'han fet grans hagin passat el relleu als seus fills, de manera que generació rere generació els llibres d'aquesta col·lecció continuen molt presents a les llars catalanes. Un univers, per cert, que continua ampliant-se. Avui també s'ha repartit el 6è Premi Emili Teixidor, que ha sigut per Livius Bou per la seva obra El senyor Rutinelli, que probablement es publicarà a l'octubre. Des de La Galera destaquen que els llibres d'aquesta col·lecció serveixen tant per entretenir com per educar. Són unes lectures que els mestres recomanen perquè les poden treballar a classe, perquè tots els nens arribin a poder llegir en català llibres que s'estan fent ara, que puguin rebre a vegades els autors de les aules i que al final una col·lecció com aquesta, a un preu baix, de qualitat, el que fa és democratitzar que la literatura arribi a tots els racons.